primavera se hace calor abrazas el frío y el gatito lo abrazas de calentito. Ojos negros, todos tienen 4 patas. Ojos negros. La nevera. Bueno. El Xavi Gargallo, que és el director de l'Espai Jove, Palau-Alòs, de la joventut. Nosaltres anirem als espais on estiguin ocupats per grups de joves i els oferirem una educació en participació. L'eslògan és construir comunitat i el logo és una paella amb les activitats que ara explicarem. Nuestro eslogan es todos somos iguales, unidos, unidas, tenemos la Tot fuerza. l'esforç d'estar tota una tarda pensant aquest prototip. O sigui, l'administració hem de donar suport des de l'Ajuntament a les idees que surtin dels propis joves. Venga, tío,